Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, nah, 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 nah. Bas positivo. Na, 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 na. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Com esteu? Avui som al darrer programa classificatori del Picalletres. Això vol dir que al final del programa sabrem quins són els nostres semifinalistes. Eh, avui és un dia especial, doncs, perquè arribem després de moltes setmanes, d'una llarga trajectòria, a saber quins quatre centres educatius disputaran la final. La semifinal i després la final. Doncs avui el que tenim aquí és l'Institut Gors Grup B, representats pel Jaume, el Toni, l'Andreu. Ells venen de Cerdanyola i els hi fem aquest aplaudiment. Ja. A més, a més, venen amb una, amb una bona claca, per tant, ja ens interessa. A l'altra banda tenim el Pablo, el Sergi, l'Andrea. Ells venen de l'Institut Federica Montseny, venen de Badia del Vallès, i també els hi fem un aplaudiment. Ja sabeu que el que tenim són 5 nivells per picar lletres, després el que volem són 3 proves, acumular molts punts i esperar que tants uns com els altres entrin en el nostre pica-ranking final que els donarà accés a les semifinals. Doncs com que ho tenim tot preparat, els comodins, els concursants, endavant, ens n'anem en ràpidament a la prova 1. <fixen> I al nivell 1 ja sabeu que són paraules eh, que si les, les fem bé, les lletregem bé, donen 10 punts a cadascuna d'elles, màxim de 5 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem pel Jaume. Jaume, la teva primera paraula és diada. Diada. D-I-A-D-A. -A. bé, Jaume. Allà. Pablo, t'agrada el fred? El fred, El fred. Ets més de fred o de calor? De um, calor. Doncs, doncs mira, la paraula va de fred, eh? No passa res. La paraula és iglu. Iglu. I-G-L-U amb accent. Molt bé. Toni, la teva paraula és aquesta. Miner. Miner. -E M-I-N-E-R. Molt bé. Vinga, Sergi, amb aquest ambient que tenim avui tan fantàstic, et dic la teva paraula, que és canal. Canal. C-A-N-A-L. Molt bé, fantàstic. Anem cap a l'Andreu. Paraula del nivell 1 per tu, Andreu. Àrab. Àrab. A amb accent R-A-B. Molt eh? bé. I l'Andrea ens tanca el nivell 1. Nivell 1, amb aquesta paraula, Andrea, que és durà. D-U-R-A Maxen. accent. Com que no? Incorrecte. Doncs com que no. Perquè els tres primers nivells, no? els verbs que Ui. hi apareixen, apareixen en Ui. infinitiu. Sí, era una paraula en infinitiu, durar, acabava amb R, i no amb accent. No passa res, Mira, senzillament, això. Acabes de perdre el comodí, però continua jugant, d'acord? Vinga, doncs nivell 1 el tenim tancat, avancem. I ho fem cap al nivell 2. Doncs anem al nivell 2. Ja sabeu que el nivell 2 dona 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, vers, en infinitiu, no hi ha homòfons. Jaume, paraula del nivell 2, aquesta. Oferir. Oferir. O-F-E-R-I-R. Molt bé, Jaume. Vinga, Pablo, paraula del nivell 2 per tu. Brindis. Brindis. B-R-I-N-D-I-S. Bé, eh? Pablo. Toni, la teva paraula és confeti. Confeti. C-O-N-F-E-T-I. Molt eh? bé, Pablo. Toni. Pablo el tenim aquí. I ara ens anem cap al Sergi. Sergi, la paraula del nivell 2 que et toca defensar és redacció. Redacció. r e d a c C, I o amb accent. Tancat. Molt bé, molt bé. <tots> Faltava tancar-lo, l'accent. Faltava tancar-lo. Doncs molt bé, seguim cap a l'Andreu. Andreu, la paraula que et llenço ara mateix és deliri. Deliri. D-E-L-I-R-I. -L -I. Molt bé. Andrea, tranquil·la, respira. Fo els nervis fora, els deixem al carrer. I la paraula que has de defensar és... Béisbol. B, alta, E, amb accent... Eh. Com que no? no. <laughs> doncs com que aquesta paraula no porta cap accent. Béisbol no porta cap accent. Com eh? que no? En cap moment, béisbol, no, amb béisbol amb no porta accent. cap accent. Val? Ay, béisbol no porta cap accent. Eh? Val, eh, aplaudim per això a l'Andrea. La, ja. Aplaudim-la, aplaudim-la amb ganes. Mm. Molt bé, com que no tenies vida i la, has comès aquesta errada, doncs has d'estar aquí asseguda. No passa res, acabem al nivell 2 i el que volem és començar a rascar una mica proves d'aquelles que no tenen a veure amb picar paraules, amb picar lletres. I la primera que ens arriba és l'embarbussament. L'embarbussament, ja sabeu, de fa molts programes que ho fem sempre igual, i és que tenim aquí un embarbussament amb aquest targetó, que ja us passo a vosaltres, del que es tracta és que ho llegiu amb tranquil·litat que decidiu qui dels tres ulls anirà sense embarbussar-se i d'aquesta manera aconseguir 25 punts. Aviam, teniu clar qui serà el portaveu de l'equip? Qui ho fa? Ho fa el Toni? Doncs, Toni, quan tu vulguis. L'Enric i l'Enriqueta cuinen creps de crema cremada. Ben? Molt bé, molt bé, molt bé. I aquí el Sergi i el Pablo, doncs perquè tenim a l'Andrea, que la tenim allà eliminada, asseguda, doncs hauran de decidir entre ells dos qui dels dos fa la lectura de l'embarbussament. Jo. Qui ho fa? El Pablo diu jo, el Sergi també jo, s'hauran de posar d'acord. Moltes ganes els dos de concursar. Pablo, ho fas tu, finalment? Uh -huh. Doncs vinga, doncs Pablo, quan vulguis. El Jofre obre el pobre sobre el sol que hi ha aquí sobre incorrecte, has dit sobre el sol, quan hauries d'haver dit el pobre sobre sol. Has ficat un article aquí necessari, eh? Sobre el sol, no hi era que tal. No passa res perquè t'aplaudim. Aplaudim. L'única cosa és que no sumeu 25 punts. Vosaltres sí que els poseu en el vostre marcador, 25 punts més. Nosaltres caminem, caminem cap al nivell 3. Doncs ja sabeu que al nivell 3 es compliquen una mica les coses. 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 10 lletres, verbs amb infinitiu, i continuem sense tenir homòfons. Doncs vinga, Jaume, la, la primera paraula d'aquest nivell 3 és... Medallista. Medallista. M-E-D-A-L-L-I-S-T-A. Bé. Pablo, comences amb la paraula inquietud. Inquietud. I-N-Q-U-I-E-T-U-D. Molt bé, Pablo. Molt concentrat, el Pablo. Toni, la teva paraula, la que et toca defensar en aquest tercer nivell, és ateratge". aterratge. Aterratge. A-T-E-R-R-A-T-G-E. Molt bé, Toni. Sergi, la teva paraula, te la llenço de seguida, és aquesta. Passaport. Passaport. P-A-S-S-A-P-O-R-T. Molt bé. Andreu, paraula tercer nivell, tanques el teu grup, el tercer nivell en aquest cas, amb la paraula seqüència. Seqüència. S-C... I incorrecte, després de la S hi va una E, no hi va cap C. Sí, has tingut aquí una... Eh, perquè ho sabies segur, no passa res. Molt bé, tanques el, el comodí. Continua jugant, Andreu, continua jugant. Val? I ara, Pablo, has de defensar una altra paraula, perquè en aquest cas tenim a l'Andrea asseguda, i te la llenço a tu. Val? Doncs la paraula que et toca defensar és antiquària. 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 a n t i q U, A amb accent, R, I, A. Molt bé. Doncs molt bé, Pablo. Amb aquesta intervenció del Pablo acabem el tercer nivell. Ja sabeu que aquí les coses comencen a anar més complicades, però Déu-n'hi-do el bé que ho tenim, perquè tenim el Sergi i el Pablo per un costat, i l'Andreu, el Toni i el Jaume per un altre, i nosaltres volem seguir sumant punts. I ho fem amb una altra prova. Quina? El barbarisme intrus. I el barbarisme intrus, ja sabeu, sèrie de tres paraules, de les quals una de les tres paraules s'ha colat, se'ns ha ficat per aquí al mig, és un barbarisme intrus, no es pot acceptar com a, com a bona, i l'haureu de detectar. Quan la tingueu detectada, premeu el pulsador i tindreu l'opció de dir quin és el barbarisme. Si l'encerteu, 25 punts, si no l'encerteu, opció rebot. D'acord? Doncs la primera sèrie de paraules seran aquestes. Retràs, tabasco, bravo. L'Andreu ha pitjat el botó i ens diu... Retràs. Retràs. Uh, és un barbarisme intrus? Retràs? Doncs sí, sí, ho és, ho és. Escoltem la correcció. En català, del fet de retardar-se alguna cosa, en diem retard i no retras. Molt bé, retard, no retras. Fantàstic, 25 punts que acumulem en el vostre, en el vostre marcador. I encara queden 3 paraules més. Atenció, tenim els marcadors a punts, vosaltres també. 3 paraules següents. Són aquestes. Bancarrota, nòria, vainilla. El Sergi prem el botó. Sergi. Bancarrota. Bancarrota. Volem saber si bancarrota és el barbarisme. Doncs no, bancarrota no és el barbarisme. Recordeu que aquestes proves són en grup, no està mai de més comentar-ho amb els companys. Uh -huh. Doncs uh, opció rebot. Andreu, Toni i Jaume, us quedaria nòria o vainilla? Nòria. Nòria? Sí? sí. Doncs com ho diries tu, nòria? <laughs> mm, és, un, és un barbarisme. <laughs> Molt bé, escoltem-ho, doncs. És correcte. <tots> ah, va, que no és correcte i ara sabrem el per què. És correcte que és una paraula incorrecta, oi? Aquest és el barbarisme. I en català, de l'atracció de fira que consisteix en una gran roda que gira en un pla vertical, amb seients o cabines, en diem roda de fira, però no nòria. Mm -hmm. De fet, tots plegats hi hem nòria sempre, en castellà i en català, però en català no seria acceptat, hauríem de dir roda de fira. Sí? Doncs molt bé, eh, punts que que pugen al marcador i en aquest cas el que parlant de punts el que volem fer és ara sí acumular i veure quants porten uns i quants porten els altres. Recompte de punts. El grup B de l'Institut Gorgs de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 225 punts. Molt bé, un aplaudiment. I l'Institut Federica Montseny de Badia del Vallès n'ha aconseguit sumar 150. Molt bé, també 150 punts. Tot i que sembli que hi ha molta diferència, no n'hi ha tanta, perquè queden les proves i els nivells que podem acumular més punts. Per tant, de seguida ens n'anem en amb un d'ells, el nivell 4. I aquest nivell 4 ens dona la possibilitat de donar 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, vers amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, cultismes, dièresis i guionets. Per tant, aquí, paraules que es complicaran una mica, i si teniu algun dubte em podeu demanar ajuda i jo us diré la definició, sí? Doncs vinga, comencem, Jaume, com sempre, per aquesta banda, per tu. La paraula que et dic d'aquest quart nivell és... carnisseria. Carnisseria. C-A-N-S-E. R-N-I-S-S-E-R-I-A. Molt bé. <tots> Paraula per tu, Pablo. Ultrasensible. Ultrasensible. u l t r a s e n s i B, l e Molt bé. El teu ritme, cada vegada anaves baixant més el to de veu i al final... Eh, però ho has fet molt bé. Vinga, seguim. Toni, paraula per tu. Terrestritat. Terrestritat. Vols... Puc, et puc ajudar, si vols, amb la definició? No. No. Terrestritat. T-E-R-R-A. Incorrecte. Aquesta vocal és una E, no pas una A. Potser hauries d'haver demanat ajuda. Jo no crec... Jo crec que si, si t'hagués dit que és la condició de lloc és terrenal, ah. llavors haguessis vist que això era en comptes d'una era una E, sí? De terreny, de terrenal, haguessis vist la E per aquí. Per tant, és, sempre es vol demanar ajuda. Vinga, Sergi, anem cap a, la teva, cap a la teva paraula del nivell 4 i és aquesta. Rastrejadora. Restrelladora. moment, que te la repeteixo que veig que, que te n'aniràs, eh? Rastrejadora. Restrejadora. Ah, eh, espera un moment, escolta'm a mi, Vols que t'ajudi primer? Sí. Mira, la definició diu que segueix el rastre d'algú o d'alguna cosa. Val? Per tant, et dic la paraula. Rastrejadora. Rastrejadora. Ara sí, endavant. R-A-S-T-R-E-J-A-D-O-R-A. -E Molt bé, fantàstic. Molt bé. Seguim. Andreu, paraula per tu és aquesta. Reglamentació. Ajuda? Sí. Eh, acció de reglamentar, de sotmetre alguna cosa a un reglament. Reglamentació. Reglamentació. R-E-G-A-L-A. -A. Incorrecte, t'has fet un embolic. Primer hi va la L i després la A. De reglament, reglamentació, primer la L, després la A, no passa res. Ets allà. Ell seu rep les cordials felicitacions del Jaume, bon company el Jaume, li diu no passa res, tranquil. Ens n'anem cap al Pablo un altre cop. Vinga, Pablo, paraula per tu, la que tanca el quart nivell és aquesta. Angloamericà. Ajuda. Angloamericà, que fa referència als anglesos establerts a Amèrica. Angloamericà. Angloamericà. A-N-G-L-O-A-M-E-R-I-C-A amb accent. Molt bé. Doncs amb aquesta paraula angloamericà acabem al nivell 4 i ens anem a l'última prova també que tenim prevista abans del nivell 5, del somiat i esperat nivell 5. Doncs aquí estem, la definició amagada. Sí. La definició amagada, ja sabeu, jo us diré una paraula que, a més a més, l'acompanyaré de tres definicions, dues incorrectes, una és la bona, una és la correcta, i l'hem d'intentar esbrinar. Sí, en el moment en què la sapigueu, la dieu, si l'encerteu 25 punts, i si no, vosaltres dos també amb l'orella a punt, perquè tenim l'efecte rebot. Sí? Comencem. Doncs vinga, paraula per vosaltres, Jaume i Toni, és aquesta. Rístol. I un rístol pot ser un moviment de dansa, també podria ser una persona que jutja sense miraments o també pot ser un bony de greix. Un rístol és moviment de dansa, persona que jutja sense miraments i bony de greix. Rístol, podeu parlar entre vosaltres, eh? Moviment de dansa, persona que jutja sense miraments, bony de greix. Vosaltres a casa segur que ho sabeu. Segur que entre els que esteu al sofà, a la taula, a cadires, esteu parlant de si és moviment de dansa, persona que jutja sense miraments, bony de greix. Ristol. I si no, aplicació del picalletres. I allà doncs, també podeu jugar amb nosaltres. Ho tenim? Sí. Què? La C. Sí. La C, un bony de greix? Sí. Cal veure si aquesta és la definició correcta i això ens ho dirà el nostre jurat. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. No és correcta, per tant, Sergi, Pablo, rebot? Teniu, sí, teniu moviment de dansa o també teniu persona que jutja sense miraments. No, no, no cal que premis el botó. Eh? Escolta, si sí, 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 et ve de gust, pots, pots. Era moviment de dansa i què més? Sí, moviment de dansa per un costat o persona que jutja sense miraments el Ristol. Sí. Oh. sense Sense... Persona miraments. que jutja sense miraments? Sí. Anem a veure si el jurat ens dona això per bo. Doncs no, aquesta resposta tampoc és la correcta. En aquest cas, evidentment, la definició amagada s'amagava rere l'opció A. El Ristol és un moviment de dansa, concretament un moviment en el que els balladors es donen les mans moviment de dansa, Ristol, no passa res. L'únic que no, no podem acumular 25 punts amb els vostres marcadors i ara ens anem cap a aquesta banda, tenim paraula per a ells, vosaltres atents per si hi ha efecte rebot. Pablo, Sergi, la paraula, la definició amagada, és, la paraula és aquesta, grúmol, sí, grúmol, i pot ser, un grúmol pot ser un lloc encantat, un conserge o una cloïsa. Una cloïsa. Torno a dir-ho, eh? Lloc encantat, Conserge o una cloïssa? Tu. Vinga, que el Sergi ja li està dient. Digues. Cloïssa. Vosaltres dieu que és una cloïssa, no? Doncs volem saber si un grúmol és una cloïssa. Ho és, ho és. I sobretot es diu així excluir-se a la zona del Delta de l'Ebre, que és una de les millors zones que tenim a Catalunya, si ja ho sabeu. Eh? Doncs molt bé, doncs, eh, tenim 25 punts aquí acumulats en el marcador i nosaltres ens en anem de seguida al nivell, a l'últim nivell, al 5. I en aquest nivell 5, 100 punts per paraula ben lletrejada a partir de 13 lletres, verbs amb infinitiu, en formes conjugades, homòfons, mallleus, cultismes... Ara sí que va de veritat la cosa, amb ajuda si és que la paraula no la teniu gaire clara. D'acord? Jaume, comencem. Paraula. Correspondència. Vols ajudar? No. C-O-R-R-E-S-P-O-N-D... M, accent obert. N, C, I, A. Molt bé, Jaume. Vinga, paraula per tu, Pablo. És aquesta que et llenço ara. Vitroceràmica. Vitroceràmica. Ajuda. Vitroceràmica, matèria semblant als productes ceràmics obtinguda per les tècniques de vidre. Vitroceràmica. Vitroceràmica. B, baixa. I, T, R, O, C... E, R, A amb accent, M, I, C, A. Molt bé. Vinga, Toni. Defenses Institut Gorgs, en aquest nivell 5. Toni, paraula per tu. Descapdallares. Descapdallares. Ajuda. Sí, descapdallares. Passat simple. Tu vas desfer un capdell. Descapdallares. Digues la paraula primer. Descapballares. Mm, Torna-la a dir. Descapballares. Mira, te la dic jo, descapdallares. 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 Molt bé, endavant. D-E-S-C-A-P-D... -E Incorrecte, has dit P i aquí hi anava una B. Anaves molt bé, però descap, aquest final era una... Eh, és ah! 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 Molt bé. Antoni Seu ha vist que no tenia el comodí i per tant se'n va a la cadira i nosaltres seguim. I ho fem amb el Sergi. Sergi, paraula del cinquè nivell que has de defensar és aquesta. Enllagrimar-se. Ajuda. Ajuda. Enllagrimar-se. Infinitiu pronominal, els ulls omplir-se de llàgrimes. Enllagrimar-se. E, N, doble L, A, G, R, I, M, a, R, I, O, S, E. Molt bé. No era fàcil aquesta paraula, però en Sergi ho ha fet molt bé, l'ha defensat molt bé. Jaume, estàs aquí sol, et toca defensar-ho tot solet, però ja veuràs que ho faràs bé, això. La paraula que et toca ara defensar és insubmergible. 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 Uh -huh. Davant. I, N, S, U, B, M, E. R, G, I, B, L, E. Molt bé, Jaume. I acabarem, acabarem el nivell 5 i per tant també acabarem el programa amb el Pablo i amb la paraula que ara et llenço i és aquesta. Conductivitat. Ajuda. Vols ajudar? Conductivitat, propietat de conduir la calor, l'electricitat dels cossos. Conductivitat. Conductivitat. C, O, N, D, U, C, T, I, I, T, A, T. Bé, muy bien, muy bien. Doncs molt bé, hem acabat aquest nivell cinquè i per tant també estem al final del programa. Abans, però deixeu-me que convidi a l'Andrea que es posi al costat del Sergi, es posi dret aquí, sí, també els dos concursants que tenim en aquella banda, l'Andreu i el Toni. I ara sí que estem preparats per conèixer quins són els resultats que hem aconseguit en el programa d'avui. Doncs quan vulgui, senyor jurat. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup B de l'Institut Gorgs de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar 465 punts. Molt bé, aplaudiment. 465 punts són molts punts. I, de l'altra banda, l'Institut Federica Montseny de Badia del Vallès n'ha aconseguit sumar 595. Ah! 595. Doncs molt bé, ara ja sabem les puntuacions d'avui i amb aquestes puntuacions hem de saber algunes coses. La primera és on situem aquestes puntuacions en el nostre Pica Ranking. I recordeu que el Pica Ranking serà el que ens donarà accés a conèixer també els quatre semifinalistes. Volem saber-ho, doncs. Vinga, som-hi. Després d'aquest darrer programa classificatori, el nostre Pica Ranking queda configurat de la següent manera. Aquests són els quatre centres semifinalistes. En quarta posició, l'Institut Camp Planes amb el grup B de Barberà del Vallès amb 585 punts. En tercera posició, el Col·legi Viaró de Sant Cugat també amb 585 punts. En segona posició, l'Institut Federica Montseny de Badia del Vallès amb 595 punts. I en primera posició, l'Institut Les Aimerigues de Terrassa amb 635 punts. Doncs molt bé, molt bé. Aplaudim, aplaudim aquests quatre centres educatius. Ja ja coneixem, ja coneixem quins són, per tant, els val, el públic està esbarat, és normal, és normal, perquè, a més a més, a més, a més avui, en l'últim programa de les classificatòries, un dels equips, que és l'Institut Sradica Montseny, ha entrat, s'ha colat a les semifinals, i és, és normal que hi hagi aquesta aquesta alegria. Doncs això, ara ja sabem quins són els quatre centres educatius que a partir de la propera setmana començaran les semifinals. Primer una semifinal, després una altra per acabar en la gran final de, del concurs. Doncs eh, ja ho sabeu, nosaltres us esperem aquí per veure aquestes dues semifinals i després aviam quin serà el centre que aconsegueix més puntuació a la final. Doncs ens veurem la propera setmana amb una altra edició del Pica Lletres. Que vagi molt bé. Adéu, que vagi bé, que vagi bé. Bas Positivo i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.